El SAM, o Sala d'Armes Montjuïc, és el club d'esgrima més important de Catalunya. Aquí entrenen campions de Catalunya, d'Espanya i també esgrimidors que han competit a nivell mundial i en olimpíades. El club està orgullós tant del nen que comença i fa el seu primer tocat o compleix aquella fita que tu t'has proposat que aprengui, com del que va al Mundial, com Màrius Alvarado, que va fer el 19è amb el Mundial de fa 3 anys. Vull dir, l'orgull no és pel triomf, sinó és per la dedicació que hi posa la gent. Aquí s'hi pot practicar totes les modalitats d'esgrima esportiva, el floret, l'espasa i el sabre. Però, a més, des de fa poc més d'un any, també hi fan cursos d'esgrima històrica. És una cosa que sempre tenia travada, no? Lluitar com a les pel·lícules, què vols que et digui? ¿Vale? No teatralment, però aquelles espases que sortien a les pel·lícules, després vas per aquestes curiositats, però te n'adones que és un món històric superinteressant. L'esgrima esportiva i la històrica no comparteixen reglament i l'arma que fan servir és ben diferent. En aquest cas té una estètica medieval i és el tipus d'espasa que s'utilitzava per entrenar i en actes cerimonials durant el segle XVI. L'arma pesa 2 o 3 vegades com aquelles d'allà. Ja notes els ombros i l'esquena se't carreguen bastant més. I bueno, la postura és més rígida a l'esgrima moderna, aquí hi ha molts canvis de costat, és bastant diferent. Molts dels alumnes que practiquen l'esgrima històrica abans també han practicat l'esgrima esportiva. És el cas del Sergi Ladur, que en aquest esport han trobat la combinació perfecta. A part de tema històric, realment és un esport, o sigui, aquí fas molta activitat física i a part de fiques una miqueta el que seria com una mica d'art marcial, diguem-ne. L'esgrima afavoreix la coordinació i l'agilitat mental i es pot adaptar a les condicions de cada tirador. Per poder-la practicar no cal una condició física o unes qualitats específiques. Només es necessiten ganes de fer esport i ser major de 6 anys.